Escolteu-me, ara que està de moda això del running, no trobeu que la gent està com, no sé, com més fibrada? És a dir, la gent fa triatlons, fa això, quilòmetres verticals, foten maratons. No noteu que la penya està fibradíssima? No sé, com més catxes. Trobo que foten una miqueta de rabieta, aquests que estan tan fibrats, no? Home, estan molt forts, tio, hi ha penya que està... Ja sé que m'hi hauria de posar, ja ho sé, però és que... Fot una mandra, tio. De fet, això d'estar fibrat val per moltes coses. Vull dir, està bé estar fibrat, sí. Com el país, no? No noteu que Catalunya s'està com fibrant? No sé, com si es posés més catxes, més... no sé, com si Catalunya anés al gimnàs. Sí. Perquè hem d'estar fibrats, Hem d'estar fibrats. Amb el que ens esperen aquestes properes setmanes és important estar fibrats. I a més, vine. Aquests de l'estat d'aquí al costat no és que estiguin fibrats, no? Aquests estan dopats de proteïnes, vull dir, fins a dalt de tot. És més, voleu saber una cosa? Aquesta gent té més temps per anar al gimnàs i a més, com que tenen els jutges, els fiscals que els hi van a favor, doncs els hi van afinant els muscles. Per cert, sabeu que el país també s'està fibrant, però d'una altra manera? Vine. M'han dit que els de Parlem, l'operadora aquesta de telefonia de Catalunya, els de Parlem estan fibrant. A partir de l'octubre oferiran fibra d'alta velocitat a més de 2 milions de cases per tot Catalunya. Això són moltes cases, 2 milions. Amb les corbes que venen jo m'aniria fibrant en Parlem, La línia que no me la toquin. Dius, mira, el patrimoni, dius, va, ara, internet, que no me'l toquin, Mireu, sabeu què us dic? Que jo aprofitaré per fer-ho ara mateix. Només he de deixar el meu mail i passaran per casa a que em fibrin. I ja està. Doncs res, tu! Toca fibrar-se, a fibrar-se. D'aquí a l'1 d'octubre, a fibrar-se. Escolteu-me, que si us voleu fibrar, tant si esteu fibrats com no, els de Parlem et fibren. I la fibra va bé per tot. Per